Donar moltes gràcies per vindre, membres de plataformes i d'amics del ferrocarril. És una acció reivindicativa que hem convocat des d'Esquerra Unida de la Vall d'Albaida per a mantenir la vigència de la línia. Nosaltres creiem que aquesta línia, que està totalment en l'oblit, encara que es comenta i es diu que van a continuar fent-se algun tipus d'inversions, creiem que està bé que es faci algun tipus d'inversions, però que no és la solució a la línia. La solució passaria per una millora integral en la qual, però al final, la línia fora competitiva en termes del seu ús. Esquerra Unida sempre ha sigut molt clar en aquest tema, que és la importància de poder vertebrar el nostre territori, i això és fonamental que es tingui en el present. El que no pot ser és que en aquests moments des de València siga molt fàcil arribar a Madrid, que s'arriba en hora i mitja, i que no tinguem possibilitat de vindre des de València a un client en un tren i en transport públic. Ja repleguem una proposta que ens fan des de la Plataforma de Defensa del Ferrocarril en el tema d'adequar les freqüències. Jo me comprometo avui ací a presentar una proposició no de llei en el Congrés dels Diputats per a que la freqüència dels trens ací en esta línia se millore, perquè no suposa un cost molt important, i que se millore immediatament. I després n'hi ha una altra fita important, que seran els pressupostos generals de l'Estat per a l'any que ve. El govern del senyor Sánchez s'ha compromès a presentar en el mes de gener el nou pressupost per a l'any 2019 al Congrés dels Diputats, i veurem en aquest moment si aquesta promesa que li ha fet el president de la Generalitat de que per fi les inversions al País Valencià siguin proporcionals a la població que tenim, que si tenim un 10% de la població de l'Estat espanyol tinguem un 10% de les inversions, estarem vigilants per a veure si aquesta promesa s'acompleix.